El que passa, Raül, que com a mínim des de la CUP s'espera més d'un bar d'un Ateneu. Els Ateneus a Catalunya han sigut motors de cultura i el bar de l'Ateneu fins ara ha sigut un bar. És un bar gran on les famílies s'hi senten molt còmodes perquè és un espai molt còmode, però un bar d'un Ateneu serveix per moltes altres coses. Un bar d'un Ateneu ha de servir per fer conferències, per fer espectacles de petit format i ha de ser un motor. Saps perfectament que ho hem comentat inclús. Jo m'havia plantejat un PTT. No sé si coneixeu l'experiència del Gra Granollers o del Gato Verde, però un Ateneu en un poble viu ha de ser quelcom més. Quelcom més que un lloc on fer l'entrada d'un espectacle o on poder fer una cervesa en un espectacle. De bars i de restaurants de Sant Celoni n'hi ha molts. Un Ateneu és una paraula que pesa. I això jo crec que s'hauria de treballar molt més i s'hauria de començar a posar fil a l'agulla, perquè moltes vegades parlem de capitalitat, però una capital ha de ser capital cultural també, eh? I ha de ser un motor i ens hem d'exigir i ens hem de demanar més que un Ateneu sigui un bar enorme.